La meva feina en aquests moments és de 2 o 3 minutets, seré molt breu, però a mi m'han encarregat, diguem-ho així també, que faci res en 2 o 3 minuts, una entrada molt ràpida. Segurament alguns ho heu vist ja a la pàgina web o perquè heu participat en algun moment de la recerca. La recerca partia, això era, perquè ens entenguem, l'esquema inicial que vam presentar en el seu moment a Madrid per tenir el finançament que ens van donar. Evidentment, des d'on esteu no ho veureu, però bàsicament la finalitat de la diapositiva és que entengueu que el projecte tenia 4 fases, no era ben bé així, però estava previst que durés 3 anys, per tant us podeu fer l'idea que cada fase era un any, tenia diferents moments en els que hi havia diferents processos metodològics, des d'un qüestionari, temes d'avaluació participativa, la construcció d'un vector que he vist una petita mostra ara, hi havia una altra part relat de vida amb els joves, en fi, tot això era una mica la feina que teníem plantejada nosaltres, és llarg, no ho explicaré, però també volia que entenguéssiu que al costat teníem un consell assessor del projecte de recerca en el qual hi havia entitats, associacions i l'administració que en diferents fases del projecte els convocàvem perquè ens poguessin anar orientant i donar pauta sobre com estaven desenvolupant la recerca. Volíem que la recerca no fos portada només des de l'equip de recerca, que hi hagués directament la veu dels joves i d'alguna manera la veu d'aquelles entitats i institucions que tenen molt a veure amb les polítiques de joventut i amb el que està passant amb els joves.